Hola, bona tarda. Avui entrevistarem a una noia que és molt fan de Macedònia. Com et dius, maca? Oh, quina pena, no se sent res del que diu. És que no projectes. Oh, jo sí que ho he sentit. Es diu Anna Palangana, bruta i llefiscosa. I treballa per la televisió de les verdures. Ahà, a nosaltres ens agraden molt les verdures. Però preferim les fruites. Demà i demà passat podeu aconseguir el nostre disc Desperta amb el diari Ara. Ho has sentit ara, tros de Palangana? Hem fet un disc que es diu Desperta i a partir del dilluns el podeu trobar a totes les botigues del país. Tornem la connexió TV Bròquil al local d'assaig.